Hola i benvinguts a aquesta sèrie de vídeos on veurem els errors més comuns en l'obertura i com evitar-los. Molts jugadors perden la partida ja en les primeres jugades, no per falta de coneixements profunds, sinó per repetir equivocacions bàsiques. En cada vídeo analitzarem un error freqüent, veurem un exemple pràctic i aprendrem quina és l'alternativa correcta. D'aquesta manera podreu començar les vostres partides amb més seguretat i confiança. En aquest capítol parlarem de treure la dama massa aviat. Vegem per què és un problema i com podem evitar-ho. En aquest exemple veiem com el fet de moure la dama diverses vegades a l'obertura fa que les negres guanyin temps de desenvolupament. Quan les blanques treuen la dama massa aviat, el rival pot atacar-la amb peces menors, cavalls o alfils. Cada vegada que la dama es retira, les blanques perden un temps. En canvi, les negres aprofiten aquests torns per treure els seus cavalls, col·locar els alfils i fins i tot enrocar-se ràpidament. És a dir, mentre la dama blanca fuig, les peces negres surten i guanyen activitat. Això ens ensenya una idea clau. Moure la dama massa d'hora significa regalar temps al rival i cada temps perdut a l'obertura pot decidir la partida. En resum, treure la dama massa aviat la converteix en una peça vulnerable i ens fa perdre temps. Millor esperar i desenvolupar primer les peces menors. Gràcies per seguir-nos i no us perdeu el pròxim vídeo, on descobrirem nous conceptes per continuar millorant el vostre joc.